La Factoria de Disseny de Cursos és un servei de l'Institut Obert de Catalunya, IOC, que ajuda a les organitzacions a obtenir, com a producte final, cursos de qualitat, propers als hàbits i comportaments de l'estudiant actual. El producte final és un curs Moodle amb un disseny modern que porta l'experiència d'usuari a un nivell mai conegut en aquest entorn. El curs mostra a l'estudiant les lliçons on pot veure la programació, el temps previst i els tipus de recursos que es trobarà. En tot moment sap què ha fet i què està pendent, tant en activitats com en temps. En 2 clics, l'estudiant arriba a l'activitat que li toca i això li permet focalitzar-se en l'aprenentatge i no en l'organització del curs. Aquest disseny està orientat a l'accessibilitat i l'acompliment dels principis del disseny universal per a l'aprenentatge DUA. La segregació en objectes d'aprenentatge i la seqüència didàctica donen una retroacció contínua a l'estudiant que li permet conèixer la progressió del seu aprenentatge. L'atomicitat dels objectes d'aprenentatge i el producte en conjunt permeten una recollida i anàlisi de dades acurades que, sens dubte, ajudaran a millorar l'experiència i resultats de l'estudiant. Lliçons i objectes d'aprenentatge es converteixen en situacions d'aprenentatge i seccions quan els cursos tenen una orientació competencial, com a secundària i a batxillerat LOM-LOE, on una situació d'aprenentatge es pot dissenyar com a projecte, on les seccions poden ser fites, o com a una unitat didàctica dividida en seccions amb activitats introductòries, de desenvolupament i de síntesi, o més properes a la taxonomia de Bloom, amb seccions que van des d'activitats memorístiques fins a les de creació. La factoria publica aquests cursos en un repositori des del qual altres escoles els poden incorporar als seus Moodle. El professorat pot centrar-se en activitats d'avaluació i retroalimentació més que en el disseny de l'autoaprenentatge. Pot estructurar classes invertides amb possibilitat d'ensenyament híbrid. El producte que hem vist s'aconsegueix mitjançant un equip de persones, un procés i unes eines. Davant la necessitat de crear un curs, es configura un projecte, on l'equip estarà format per persones fixes de la factoria, un dissenyador instruccional, autors i editors. És un procés editorial que assegura la qualitat durant el procés i del producte final. L'eina bàsica del dissenyador instruccional és l'aplicació web Mix. Un cop ha fet la formació, el dissenyador instruccional ha de crear tota l'estructura del curs en aquesta eina: unitats, lliçons, objectes d'aprenentatge i recursos. Mix automàticament estarà creant aquesta estructura en el curs Moodle, seccions, recursos i activitats en seqüència, i no visibles a l'estudiant. Hem separat els recursos del disseny que veu l'estudiant. I aquest disseny es genera també des de l'eina Mix, tant pel que fa a la llista de lliçons com als objectes d'aprenentatge i recursos. Paral·lelament, el dissenyador instruccional acorda un calendari de lliuraments de lliçons als editors. És la programació de lliuraments de lliçons on s'espera que l'autor ja haurà intervingut creant els continguts. L'autor es troba en curs Moodle amb el conjunt de recursos i activitats creats sense continguts. Amb les indicacions del dissenyador instruccional, l'autor va creant i afegint els continguts dels diferents tipus de recursos i activitats. En acabar una lliçó, el dissenyador instruccional la revisa i la lliura a l'editor. Tot el seguiment i comunicació es fa a través de l'aplicació Mix, que envia els correus de notificació i emmagatzema les anotacions amb els comentaris de la revisió editorial. En impartir un curs dissenyat amb la factoria, estudiants i professorat tenen a l'abast dades del progrés i resultats. Es donen retroaccions naturals que l'estudiant complementa valorant la satisfacció respecte als objectes d'aprenentatge individuals. Dins del projecte d'anàlisi de dades de l'IOC, el desenvolupament futur del component A d'interacció permetrà avançar en aquesta recol·lecció de dades donant alertes per prevenir situacions no desitjades. Una anàlisi posterior de les dades permet al professor prendre decisions com redissenyar determinades activitats.
complementar altres i també obtenir el cost efectiu en temps de cada element del curs. No només parlem dels resultats com a mesura de l'eficàcia, ho combinem amb l'esforç en temps per aconseguir l'eficiència. El sistema proporciona avantatges ja contrastades amb mòduls de cicles formatius que ja s'estan impartint. La factoria posa les tecnologies al servei de l'educació i a l'estudiant en el centre.